Estem realitzant la restauració de les pintures rupestres de Calapatà. I aquestes pintures van ser arrencades del seu suport original a principis del segle XX i posteriorment van ser exposades en el Museu d'Arqueologia en voltes en un guix que semblava, simulava el suport original, la cova d'on havien estat estretes. Bé, aquestes pintures presenten moltes alteracions, sobretot antròpiques, degudes a l'arranc i també presenten altres anomalies degudes al propi desenvolupament de la roca. Com podem veure, en aquesta part, en aquesta zona, tenim la zona neta, aquest és el color de la roca original, i la zona on hi ha una acumulació de brutícia, que és la zona esta més oscura. Com havíem dit abans, havíem explicat abans, aquestes peces estaven enganxades en una estructura expositiva en guix i han quedat restes en els laterals, com podem veure en aquesta zona d'ací. I també veiem unes pinzellades de color que són el cromatisme que havien utilitzat en el sistema expositiu. Aleshores, aquesta zona d'ací l'hem de retirar i ho farem mitjançant els pinzells i el bisturí perquè aquesta zona d'ací del guix està molt, molt dura i molt resistent. Aleshores, estic humectant en un poquet d'aigua desionitzada i després insistirem en el bisturí. En aquesta zona d'ací podem veure com en les alteracions antròpiques, quan van ser arrencades del seu suport original, amb els cisells van fer unes marques i aquestes marques es veuen més blanques perquè tenen encara morter de les anteriors restauracions. En aquest lateral podem veure les marques deixades per les eines que van utilitzar per a fer l'extracció. Aquesta part ja està neta. Aleshores, encara aixina, les zones on ha incidit el cisell es queda un poquet més blanquet. Aquesta peça, quan la van extraure del seu suport original, la van fragmentar en quatre trossos que posteriorment van ser units utilitzant ciment, que aquí podem veure les restes, i quan van netejar la superfície, aquestes restes de ciment les van deixar en les xicotetes concavitats aquest residu que dona un aspecte blanquinós i dificulta la visualització de la figura. Com podem veure, en aquesta peça hem començat la neteja superficial i la realitzem utilitzant pinzells de distintes dureses i aigua desmineralitzada. Aquí podem veure la part que tenim neta, que és aquesta part d'ací, i la part de darrere de la figura, que encara podem veure la capa de blanquinosa i de brutícia superficial.